Les cabres salvatges de Montserrat podrien ajudar a salvar la població d'aquest animal als ports de Tortosa-Beseit. Des de l'entrada del paràsit de la Sarna a la part catalana del massís del port, l'any 2015 la població de cabra ibèrica s'ha reduït un 85%, però ara la incidència d'aquesta malaltia ha baixat força i els responsables de la Reserva Nacional de Caça ho consideren un indicador d'estabilització de la població, pel que es pot plantejar la possibilitat d'introduir nous ramats de cabres portades de fora del territori, com és el cas d'exemplars de la zona de la Serralada de Montserrat. La primera etapa ha sigut assolir aquesta capacitat d'animal de sobreviure, no? Per tant, que hi ha una incidència molt baixa, que l'animal sigui capaç ja de sobreviure i estabilitzar la població. A partir d'aquí hi ha diverses fases en qualsevol recuperació de la població, que és intentar fomentar aquesta població natural que ha quedat, afavorir aquests animals, i en cas que es consideri pertinent, portar animals a altres llocs. S'ha començat a parlar i mirar a veure si és possible portar animals de Montserrat, en aquest cas, per exemple, al tancat cinegètic que tenim nosaltres, i a partir d'aquí, dins d'allí, començar a reintroduir l'animal dins del tancat, amb animals de fora. La cabra montesa o salvatge viu a la península Ibèrica i és un dels bòvids del gènere a Europa, juntament amb les cabres salvatges dels Alps, o ibex, i les del Caucas, a més de les domèstiques. A la Reserva Nacional de Caça dels Ports, l'any 2015, abans de l'impacte de la sarna, hi havia una mica més de 3.620 exemplars de cabra ibèrica. L'epidèmia, que ha provocat aquesta malaltia infecciosa de la pell, ha provocat la mort del 85% dels animals a la part catalana del massís, però en el cens que es va fer aquest passat hivern, el nombre d'exemplars ha remuntat respecte de l'any anterior, de 504 exemplars a 540. Actualment només s'han detectat 17 cabres monteses amb símptomes de sarna, un 3% del cens, quan l'any passat van ser 73, prop del 15,5%. Sí, el que és una selecció natural i al final el que provoca és una immunitat de grup, no? Que estem tan acostumats últimament els humans, no? Per tant, de manera, assoleixes aquesta immunitat de grup i el que vas fent és que, de manera periòdica, cada X anys, sempre en algun rebrot de la malaltia en funció de les circumstàncies que estan els animals, pot ser una condició de sequera, un estrès que tingui la població, però ja acaben sent uns brots de forma esporàdica que es van produint cada X anys, amb una mortalitat ja generalment molt inferior a aquesta. Per tant, això és la primera entrada i a partir d'aquí ja solen ser incidències sempre molt més baixes. Es dona la circumstància que les cabres de Montserrat provenen dels ports, ja que hi van haver de ser reintroduïdes fa 27 anys, quan la població montserratina pràcticament s'havia extingit.